El Triangle de les Planes és un terreny privat d'uns 78.000 metres quadrats. Ara és una garriga, però d'aquí un temps això podria canviar perquè l'Ajuntament l'ha inclòs dins el Pla General d'Ordenació Urbanística amb l'objectiu de satisfer els interessos generals de Calvià. Si la proposta està dentro del Plan General, una ordenació directa, pues podemos controlarla mucho mejor. El promotor y el propietario ha de ceder mínimo un 15%, y hemos negociado más, de espacio de ese terreno para que haya espacios de dotación para un equipamiento docente, que haya aparcamiento público, que haya un espacio de plaza también pública para poder disfrutar de ese espacio que es céntrico en Calvià. Les primeres propostes per dissenyar aquest espai ja han arribat i una és d'un dels equips d'arquitectes amb més prestigi nacional, el de l'arquitecta catalana Carme Pinós. Part del seu equip aquí a Mallorca ja s'ha posat en marxa. Es un solar con forma triangular, resulta realmente complicado buscar ahí una formalidad y por tanto el proyecto es una operación escultórica y busca una arquitectura con unas fachadas muy claras, con unas cubiertas muy claras y más bien como horadar el paisaje de forma que desde la autopista tengamos una visión de continuidad con la zona natural protegida que hay al otro lado y que a la vez aportamos urbanidad y aportamos dotación a la zona colectiva. Els terminis per aprovar les propostes i posteriors al·legacions fan mal dir quan s'iniciarà definitivament aquest projecte. Segurament serà a partir del 2019 i podria contemplar un quart